zapatos al sac? A veure, què diu? Una pilota. André i el subjecte paper 4. André? A la panxa contenta. El dret a la tireta. I què deu voler dir aquest dret? Què? Quin és el dret a la tireta? M'ho sabeu explicar, Helena? Tenim que tenir dret a tenir una casa. I què vol dir això? Nermin, explica. Què vol dir dret a tenir una cabana? Que tenim que tindre una casa. Tots els nens i nenes tenen dret tenen dret del micro. El dret a la pau. Més fort. El dret a la pau. Oh, mireu, el dret de la pau. I què vol dir el dret de la pau? Que tenim que estimar i dar-a el secret. El dret al secret. El secret. I què deu voler dir el dret al secret? Que tenim dret a dir secrets? Deu ser això? A veure què ens expliquen. El segon A, hem treballat el dret al secret. Vol dir que em respectin la nostra intimitat. I tenir dret a no compartir el nostre que és privat. El dret a jo igual tu igual ella. A no ser discriminats per raó d'edat, sexe, origen, creença, llengua, situació econòmica o discapacitat. Som diferents, però tothom tenim els mateixos drets. Dret a ser qui som. A tenir un nom i una identitat, és a dir, a saber qui som, d'on som i que ens diguin pel nostre nom. Molt bé. Doncs, cinquè A, hem dit que tenim dret a la regadora, és a dir, a rebre les atencions per part de la família i dels governs. Per tal de desenvolupar-nos al màxim i de manera saludable. La nostra classe ha treballat el dret a la tribu. Significa que tots els infants tenim dret a estar acompanyats i en família. A més, la nostra classe hem pensat que aquí a l'escola, a les classes, som com una tribu i per això ens hem de... Hola, a quarta hem fet el dret als trencaclosques. És el dret a ser una peça clau de la nostra societat. I a que els adults actuïn en el nostre interès. Nosaltres hem treballat el dret al paraigua. Vol dir estar protegits de la violència a casa, a l'escola i al carrer. Els cops, insults, abusos i burles. Tenim dret a les ales. Tenir dret a les ales. Ens expliqueu què vol dir això, a veure. En l'escola tenim dret